Foc a terra, el podcast de cicle mitjà de l'Escola Lluriana. Benvolguts oients al segon programa del podcast, Foc a terra. Aquest trimestre hem estat investigant la història d'Osona i les seves característiques. L'episodi ha estat dedicat a curiositats, llegendes i històries d'Osona que potser no coneixíeu. Esperem que us agradi molt. En 3, 2, 1, comencem! La persecució de les bruixes a Osona. L'Església i la societat van perseguir durant segles moltes dones sota l'acusació de la bruixeria. Es diu que durant els anys 1618 i 1622 van ser executades bruixes a Osona. L'art de la bruixeria era practicat especialment per dones. De la 60ena de bruixes processades, només 3 eren homes bruixots. A les bruixes se les acusava de reunir-se amb el dimoni que prenia forma de cabró. Per demostrar aquest pacte amb el dimoni es buscava a les bruixes alguna senyal que tingués al seu cos, com una taca o una berruga, que es considerava una marca del dimoni. A les bruixes se les acusava d'assassinats, de fer caure pedra o fer malbé les plantes. Totes aquestes acusacions han arribat fins als nostres dies en forma de llegenda. Coneixeu la llegenda del Serrat del Vent? Doncs, segons la llegenda, hi havia 3 bruixes molt temudes. Una era de Vilagliu, de Tona, una altra del Salt del Brull i la tercera de les Cruïlles, d'Aigua Freda. Les bruixes es reunien prop de Can Roquetes, al Serrat de les Bruixes, que abans el deien Pla de Dalt. Aquí es trobaven sobretot per conrear temporals. Una vegada es posaren davant d'una tempesta com uns ocells negres, però els campanars ja l'esperaven. Les campanes de l'Aguda tocaren de valent i no van poder entrar als Hostalets, ni a Sant Jaume dels Bastons, ni a Balenyà ni a Tona. Es van veure acorralades, el remolí de vent que es va aixecar va ser tan fort que el turó va quedar pelat i rodó per sempre. És el Serrat del Vent o Serrat de les Bruixes i es troba entre Tona i Hostalets de Balenyà. Qui és el Follet de la Mala? El Follet de la Mala és un dels personatges més malignes de la nostra mitologia. És un ésser fantàstic, un follet. Es diu que aquest tipus de follet atacava sempre dones en edat de ser mares. La dona podia quedar infectada de diferents maneres. Per rebre a la cara una ventada d'aire que contenia el follet, per beure aigua d'una font infectada amb la mala o per aturar-se a fer les seves necessitats al bosc. Quan arribava l'hora del part, la dona no donava a llum a un fill, sinó que naixia una mala, és a dir, un ésser monstruós descrit amb diferents aparents animals. La llegenda de les encantades i la font d'or. Les encantades són éssers misteriosos que habiten en fonts, rius i gorgues. Tenen l'aparença de dones molt velles i tenen poders. La llegenda explica que una pagesa va recollir la roba de les encantades d'aigua al torrent de l'oratori i quan elles se n'adonaren van dir «Torna'ns la roba i nosaltres et donarem un obsequi a canvi». La pagesa la va tornar i les dones d'aigua li varen omplir el davantal de blat amb la condició que no podia mirar el que hi havia fins que trobés una font. Al arribar a la font de l'or, el blat es va convertir en or. Els carboners que treballaren a prop de la font d'or de Viladrau diuen que sentien els cants de les encantades. La història del fantasma de la baronesa de Sabassona. Seguint la carretera en direcció al parador de Sau, més enllà de Tavèrnoles, s'arriba al coll de Sabassona. D'aquest punt surt un petit corriol que puja cap al castell. Un cop a dalt, s'ha de continuar el camí per l'anomenat passeig de la Baronesa. Aquest pas ample i planer és el que condueix a la font. Segons la tradició, la font de la Baronesa era l'indret preferit del baró de Sabassona.
Per això cada dia acostumava a anar-hi tot passejant sovint i organitzaven festes i grans diveris. Però va arribar un dia en el que el baró va partir com altres cavallers a lluitar. Seguint el costum del seu marit, la baronesa i el seu criat anaven cada tard a la font de la baronesa, fins que es van enamorar. Els amants confiaven que si el baró tornava el veurien arribar a cavall pel passeig de la font. El dia que el baró va tornar al castell i va voler reunir-se amb la seva esposa, a la font va escollir un altre camí i va sorprendre els amants, que dormien abraçats amorosament. Irat i ofuscat, el baró va matar els dos amants. Es diu de partir d'aquells assassinats van retirar a viure tot sol al castell. Diuen que a les nits de lluna plena es veu passar l'ànima de la baronesa vestida tota de blanc per la baga de la font. Sabíeu que abans del santuari de Bellmunt hi havia hagut un castell? Sant Pere de Torelló descansa a la falda de Bellmunt. Al cim hi ha el santuari. Al 1020 hi havia un castell, el de Serra Granyada. Diuen que un pastor del Mas del Serrat va veure que del puig de Serra Granyada cada nit en sortia una gran llum i un eixam de formigues alades. Es quedaven allí fins que morien. En aquell punt es va trobar enterrada la imatge d'una Mare de Déu. La van portar al poble de Sant Pere, però l'endemà tornava a ser Serra Granyada, i així diverses vegades. Els santperencs van comprendre que la imatge volia ser venerada al cim i hi van aixecar una capella. Des d'aleshores, la gent s'ha fet seu al santuari. Cada any, a finals d'estiu, una gran quantitat de formigues alades va a Bellmunt a morir. Sembla un miracle, però també passa a altres muntanyes com a la de Sant Joan de les Abadesses. Sabíeu que a Tona hi havia uns balnearis amb aigües medicinals? A Osona són nombroses les fonts d'aigües medicinals. Pel que fa balnearis, se'n troben alguns a la riba dreta del Ges, on encara es poden veure les restes de balnearis de la Font Santa. També s'anava a prendre les aigües medicinals a la Font Pudenta. Avui aquestes dues ja pràcticament no ragen. On les aigües van provocar el canvi radical de vida del poble va ser a Tona. L'any 1874, un pagès va voler ampliar el pou i va trobar aigua sulfurosa. Primer va creure que era una veta d'aigua dolenta i va abandonar aquest pou, fins que comentant la troballa amb el metge del poble, Antoni Vallès, que es va interessar per aquesta aigua i la va fer analitzar. El farmacèutic de Vic, Martí Genís i Aguilar, va informar que els resultats havien estat positius. Era aigua sulfurosa, potable amb qualitats medicinals. El pou inicial es va recuperar i ampliar. Es va aconseguir construir el primer establiment termal a Tona l'any 1876, el balneari Ullastres i Companys. Va estar actiu fins l'any 1987. Les aigües de Tona eren adequades per al tractament de malalties respiratòries, de la pell i altres infeccions. El temple romà de Vic i la seva descoberta. Segons diu la llegenda, el temple romà era l'antic castell d'Hèrcules. Es va construir a principis del segle II, a la part més alta del terreny autoronat al costat del riu Médar. Durant segles va ser un edifici desconegut perquè estava envoltat i formava part del castell dels Montcada. Les seves parets formaven part del pati interior del castell i no va ser fins al 1882, en
En enderrocar l'antic edifici que es va descobrir la seva existència, el temple romà ha tingut diverses funcions al llarg de la història. Ha estat residència del Beguer d'Osona, seu de l'Escraviana Reial, graner i fins i tot una presó. És un dels 3 únics temples de la Roma imperial a Catalunya. Sabíeu que abans a Vic hi havia fanals del famós Gaudí? Pocs monuments han generat tanta polèmica a Vic com els fanals modernistes, inaugurats el 1910 a la plaça del Mercadal. La primavera del 1910, Gaudí va passar uns dies de descans. Els membres del cercle literari van visitar Gaudí per demanar-li un projecte per la plaça del Mercadal. Es proposa instal·lar 2 fanals. 2 anys després, els fanals estaven força deteriorats. Uns grups de veïns es van demanar a l'Ajuntament el trasllat o l'enderroc. Altres col·lectius eren favorables a la conservació. Els fanals tenien problemes d'oxidació a causa d'insalubritat, ja que s'utilitzaven com a peixadors. Un arquitecte va emetre un informe que enumerava els problemes que generaven els fanals i els perills que suposaven. Finalment, els van desmuntar el 12 d'agost del 1924. Per què li diem ratafia al famós licor? Diuen que una vegada en una masia de la nostra terra es van reunir 3 dels seus bisbes, el de Vic, el de Barcelona i l'arquebisbe de Tarragona. Esbrinant algun assumpte, demanaren al massaire alguna cosa per fer-se passar la set. El massaire els hi va portar una ampolla de ratafia. La beguda era nova per ells i els va agradar com sol agradar a tots els qui la tasten. Aquella beguda no tenia nom i entre els 3 bisbes van pensar i pensar fins que un d'ells digué ratafiat, que vol dir queda firmat en llatí. Amb l'aprovació dels 3 bisbes van celebrar el nou nom amb aquell licor. Fins aquí el nostre segon programa. Esperem que us hagi agradat i si és així, no dubteu a compartir-ho. Us esperem el pròxim trimestre amb noves curiositats. Fem un foc ben gran que